Hola, amics, sóc el José Manuel. Segur que us en recordeu de mi, sóc el professor de música. I m'encantaria estar amb tots vosaltres, però de moment no pot ser. Però tenim la tecnologia que ens ajudarà a estar junts en la distància. I avui comencem una sèrie de sessions que es diran Misteris de la música, perquè la música té molts misteris. Un d'ells és el que farem avui, que és el misteri de la improvisació. Improvisar vol dir fer música instantàniament, sense pensar. Tu comences a tocar i des del teu cos sorgeix una música. Com es fa? Ningú ho sap. És un misteri, el misteri de la improvisació, un dels misteris de la música. Avui farem una improvisació a 4 mans amb piano. I per això tinc la sort de comptar amb l'ajut de la meva neta Maya. Un aplaudiment per a ella, que toca molt bé el piano i m'ajudarà a fer aquesta improvisació. Ella farà la part de la melodia, que és la més difícil, i jo faré l'acompanyament. A vegades les improvisacions surten bé i a vegades no surten bé, surten pitjor. Esperem que aquesta us agradi i surti molt bé. Depèn una mica de l'estat d'ànim dels músics. Comencem! No es pot repetir mai, sempre surt diferent. Aquesta no la podríem fer una altra vegada. Ciao, adeu, fins el pròxim dia. Adeu! Estimats amics, de nou amb vosaltres per presentar-vos un altre capítol de Misteris de la música. I el misteri d'avui és la percussió. Què és la percussió? La percussió és el ritme de la música, és la base de tota la música i a sobre d'ella ja va la melodia, va l'harmonia, els acords, però sense la base no podria haver música. I la percussió el que ens fa és treure la part nostra més instintiva, més intuïtiva, més primitiva, més salvatge, més autèntica. Per això us en recordeu que jo començava també totes les sessions que feia amb vosaltres, les començava amb percussió, perquè ens fa sortir la força del cos. I per què la percussió ens fa sentir la terra, la natura? Jo penso que és un misteri, des de luego. Però també podria ser que, com els instruments de percussió, els tambors, per exemple, estan fets d'un arbre, de la fusta d'un arbre, que és natura, que és terra, i la pell d'un animal, doncs té molt que veure amb això. Així que anem a fer una improvisació de percussió avui, i per això tinc amb mi la inestimable ajut de la meva neta Zelda. Un aplaudiment per ella. I el meu fill, Pol. Vinga, preparats, amics?
Moltes gràcies! Fins al pròxim dia! Un petó! Adeu! Hola, amics! Aquí estem de nou una altra vegada per presentar un nou capítol de Misteris de la música. El misteri d'avui és el moviment. I per això hem vingut aquí al jardí de casa meva, perquè necessitem espai per explicar el moviment. El moviment és algo que està provocat precisament per la música. Però per què la música ens fa moure el cos? Perquè podria tindre altres efectes, per exemple, que tinguéssim més gana, que se'ns moguessin les orelles o que el nas se'ns estirés com a Pinocho, però no, el que fa és realment que ens fa que el cos es mogui al compàs de la música, perquè la música és com l'aigua, va fluint i el cos segueix aquest fluid de la música. I per demostrar això, tinc avui aquí a Maria Torrents, una gran ballarina que m'ajudarà a explicar el moviment. Ella improvisarà amb el seu cos un ball a partir d'un preciós vals que es diu El bello Danubio azul, el Danubi blau. Maria, quan vulguis. Maria! Bravo! Adeu, amics! Fins la pròxima! Estimats amics, un altre dia amb vosaltres per presentar-vos el misteri de la música d'avui. Un capítol que és la melodia. Avui farem la melodia. Què és la melodia? Sabem que la música té 3 parts, almenys. El ritme, la melodia i l'harmonia. El ritme és la base, ja ho hem vist l'altre dia. La melodia és el que fa que una cançó sigui diferent de l'altra. És la personalitat. És el que fa que reconeguis una cançó. I després està l'harmonia, que són els acords que acompanyen a la melodia. La melodia té una característica molt misteriosa, i és que si, per exemple, jo ara faré una cosa que serà tocar una cançó amb els seus acords, però no li posaré la melodia. Llavors és molt difícil saber quina cançó és. I després li posaré la melodia i tots la reconeixereu.
Així que el misteri és aquest, perquè la melodia ens dona la personalitat d'una cançó. I ara veurem això que us dic. Tocaré els acords de la cançó i a veure si vosaltres averigueu quina cançó és aquesta. A que no heu adivinat quina cançó era? Ara faré els mateixos acords, però tocant la melodia. I segur que la reconeixeu. Que l'heu reconegut, pillines? Clar que sí. Era la lluna a la pruna. La melodia és aquest misteri que ens fa reconèixer cada una de les cançons que toquem. Moltes gràcies per estar aquí amb mi i fins al pròxim dia en Misteris de la Música. Adeu! Estimats amics, un dia més, millor dit, una nit més, amb vosaltres per presentar-vos un altre programa de Misteris de la Música. I avui treballarem la música ritual, la música ceremonial, la música, com deies que era? Per celebrar. Per celebrar, d'una celebració. Farem una celebració de tota la nostra família per celebrar que avui és el dia 1 de novembre, és el dia dels difunts, és el dia de les persones que ja no estan amb nosaltres, però els nostres pares, els nostres avis, els nostres besavis, tota la gent que ens ha donat la vida però que ja no està, és un dia per recordar i ara farem una música d'homenatge a totes les persones que ens han cuidat, que ens han transmès la vida i que, per desgràcia, ja no estan amb nosaltres. I tinc el plaer de tenir aquí a les meves netes, a la meva dona, al meu fill, a la meva jove. Estan tots aquí per rendir homenatge als nostres avantpassats. Música de cerimònia.
Estimats amics, aquí estic amb un nou capítol de Misteris de la música. Bé, el misteri que parlarem avui tracta dels compassos. Quan un compositor escriu una melodia i vol que la toquin els músics, ha d'escriure la música. Escriure la música és molt difícil, perquè és algú molt volàtil, camina pel cel com si fos aigua o una mariposa i és molt difícil d'atrapar. Però va haver un senyor que es va inventar una manera d'atrapar la música i és ficar-la en petites capsetes que denominem compassos. Els compassos, per exemple, veieu aquí o aquí, són aquestes línies que divideixen la música en parts. Els compassos són de diverses maneres. Hi ha de dos temps. Sí, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cargol treu banya, puja a la muntanya, cargol boví, puja al muntanyí. És molt marcat. Després tenim el vals, que és de 3 compassos, i és molt de ta-ta-ri-ta-tan, tan-tan, tan-tan, tan, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Després està el de 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. La lluna, la pruna, vestida de dol. Els accents cauen cada 4 temps. I el que és més raro és un compàs que combina 3 i 2. 5 temps. És molt raro perquè és 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1. És com si tornessis una mica tartamut. Llavors hi ha una dansa, una música en el País Basc que es diu Zortziko, que combina un compàs de 3 i un altre de 2. Un 5x4. I ara, amb l'ajut inestimable de la meva estimada esposa aquí present, la Vicky, cantarem aquest Zortziko que és molt conegut i que es diu Maite. 5x4, 1, 2, 3, 1, 2, Maite, yo no te olvido y nunca, nunca te de olvidar. ¿Vale? Vamos a ver.